La rateta que escombrava l'escaleta. Conte. I un bon dia, escombrant, s'hi va trobar un dineret. Cançons. El poll i la puça. La gata i el belitre. La masovera. Plorar un ninet. Ploreu, ploreu, ninetes, que el ruc està malalt. Té mal a la trompeta i el ventre li fa mal. No pot menjar civada si no pinyons pelats. No pot dormir a l'estable si no amb coixins daurats. Joc. Molt bé! Joc. Sortir.